Bueno, és el principi, encara falta potser acabar de conèixer-nos tots. Jo crec que estem donant bons passos endavant i, com tu dius, tenim moments molt bons, moments molt dolents, intentar rectificar els dolents i saber allargar els bons al màxim. Sí, bueno, com ja portem fent els últims anys, quan juguem bé, jo crec que l'equip és un equip molt sòlid, molt difícil de guanyar. També som un equip que ens hem caracteritzat sempre per ser sòlids en defensa i ens està costant últimament. Estem permetent molts punts als rivals, llavors això també és una cosa que tenim que canviar. Jo crec que a la que canviem això serà molt més difícil guanyar-nos. Bueno, Gran Canària és un equip molt dur, difícil de guanyar, a més venen d'una derrota dura. Segur que vindran amb ganes de treure una victòria per ells, a nosaltres intentar fer les coses com estem fent en certs moments del partit. Suposo que també l'Olímpic, al ser un partit a les 12:30, podrem comptar amb més gent, que això sempre ens ajuda. I res, com vam veure l'últim partit, els últims minuts que vam jugar, jo crec que els hem jugat a un nivell molt alt. Si juguem a aquest nivell ja podem guanyar el Gran Canària tranquil·lament. Sí, jo crec que tots ja teníem ganes, al final hem jugat ja diversos partits i cap a l'Olímpic. Bueno, sempre és especial començar la temporada a l'Olímpic. Potser va ser una llàstima que fos un dijous tard, sobretot pels nens petits, que era més difícil venir, però bueno, la gent que va venir va donar el màxim com sempre fan i amb ganes que el diumenge es pugui repetir i millor. Tranquil, em veig amb ganes de fer les coses bé, intentar ajudar l'equip al màxim, moltes ganes de guanyar els màxims partits i disfrutar aquest any.